Sí, està. Sí. A veure, no queden 2 minuts encara. Bé, començarem perquè ja són 2:15 i us dono la benvinguda, benvingudes i benvinguts a la webinar que hem organitzat la Comissió de Mèdico-Quirúrgica d'aquí del COGI. En aquesta webinar comptem amb la presència d'un únic ponent, el metge Francisco Mera, que és metge de Medicina Familiar i Comunitària i que treballa a l'EAP de Sant Feliu de Llobregat. A més, és l'investigador únic principal de l'assaig Esperanza Covid, que ja us parlarà, que es basa en el medicament de Montelukast. A més, col·labora amb l'IDIAP i amb l'IDIAP fa altres investigacions sobre la Covid persistent. Us comunico a tots els assistents que al final de la ponència, ell estarà més o menys fent la ponència una horeta, doncs al final podreu fer-li les preguntes que considereu oportunes. Seria bo que, si ja us sorgeixen o si ja havíeu pensat algunes, que les aneu anotant, perquè així nosaltres també en tindrem constància i després al final ja li podrem fer perquè es faci tot més àgil, d'acord? I nosaltres d'entrada, al doctor Mera li plantejarem 2 preguntes, que són les que suposo que heu vist. A veure, el títol de la webinar és la Covid-19 i la Covid persistent, present i futur. Per tant, les preguntes que li farem, la primera és com preveu que evolucioni ara, des d'ara fins més endavant, la pandèmia per al SARS-CoV-2 i si creu que hi haurà noves variants, tindrem més onades o no. Això, a veure, des del seu punt de vista i si ho ha parlat amb altres investigadors. I després, una segona pregunta és que dels projectes i assajos en què participa el doctor Mera, entre els quals és el seu propi, el principal investigador, que és el d'Esperanza Covid, doncs si ja té algun resultat, si aquests són positius, si aquests fan que els símptomes disminueixin o fins i tot es puguin eliminar i la persona que pateix la Covid persistent tingui una millora en la qualitat de vida i en la salut en general. Bé, doncs dit això, ja no diguem res més i donem la paraula al doctor Mera, que és qui ens ha d'explicar moltes coses i molt interessants. Endavant. Hola, molt bona tarda. Moltíssimes gràcies al Col·legi d'Infermeria de Girona i a la Maria Pilar per convidar-me aquesta tarda per poder gaudir d'aquesta estona i poder parlar d'aquesta nova entitat, ja no tan nova, perquè ja portem 2 anys des que va començar la pandèmia, que és la malaltia de la Covid persistent, que ha afectat a tants i a tantes persones. Aquí a Catalunya parlen de més de 100.000 persones afectades de la Covid persistent i, com podem veure, és realment una malaltia que produeix una invalidesa molt important a les persones que són afectades. Aniré a fer la presentació, parlarem una miqueta de què és aquesta malaltia, en què consisteix, tipus de símptomes que en tenim. No sé si es veu bé la presentació, si està veient. Ara, vale. En principi, tal com hem comentat, som metge de família, estic treballant a la unidad funcional del post-Covid a nivell de l'Agència Metropolitana Sud de l'IPS, conjuntament amb l'Hospital de Bellvitge, i soc investigador de la Unitat de Suport a la Recerca d'allà també, de l'Agència Metropolitana i de la Fundació IDIAP Jordi Coll. El 2019 va començar la pandèmia, va començar a la Xina i semblava que era una cosa que no arribaria aquí, la veiem molt lluny, però
aquest SARS-CoV-2, aquest virus, realment es va fer global i van arribar al punt del 2020, ja a principis del 2020, al març del 2020, van tenir aquella explosió de casos que va canviar tot. Es va produir inclús un tancament de tota la societat a dins de les nostres cases i els professionals de la salut van tenir que trobar-nos en una situació realment molt extrema, no? En la qual estàvem fins ara no havien estat abans i es van tenir que fer de més i menys per poder portar a terme en aquests primers moments de la pandèmia que van ser realment tan catàstrofis, no? Per tots, amb molts malalts, amb molt amor, en situacions realment molt especials. Bueno, el cas és que al principi van veure com si fos una malaltia només respiratòria, però van arribar al punt de que mica en mica van veure que hi havia gent que, més enllà de la fase aguda, continuava amb símptomes i es va començar a parlar de lo que és la Covid persistent o el long Covid, no? La OMS al final, ja l'any passat, el 2021, el 6 d'octubre, va definir de manera oficial la malaltia com malaltia de la Covid persistent. La Covid persistent o el long Covid es defineix per aquella gent que una vegada que és infectada per el SARS-CoV-2, 3 mesos després continuaria en sintomatologia persistent. Com estem veient en aquesta fotografia, la gran majoria de les afectades són dones i la mitjana d'edat són uns 43 anys, o sigui, gent entre 30 i 50 anys, en edat activa a nivell laboral i, a més, està en plena fase de criança dels seus fills a nivell personal, professional, no? I que això provoca que s'aturi la seva vida. De moment, mica en mica se van anar fent diferents guies i de pràctica clínica que estan ajudant-nos a poder una mica endreçar com poder tractar aquest tipus de pacients, però encara estem en fases de desconeixement de moltes de les claus d'aquesta malaltia i estem en fase de recerca activa. Per això convido a poder participar en diferents estudis que estem fent a dia d'avui aquí a Catalunya sobre la Covid persistent en el nostre territori, per exemple, a nivell de Costa Ponent, de la Metro Sud, i en altres llocs de Catalunya. Tenim la guia de la CANFIC, la guia de la CENC, la pròpia guia de l'Institut Català de la Salut, que es va fer, del CapSalut, la guia de diferents societats científiques, en l'acompanyament també de pacients. Per exemple, aquí la guia de l'ICS, del departament, es va fer conjuntament a pacients afectats de Covid persistent. La clínica de la Covid persistent, que ja per tots l'estan sabuda, consistiria bàsicament en un cansanci, en un malestar, en un mal de cap continu, en trastorns de l'atenció, de la concentració, de la memòria, que provocaria realment un disconfort molt important de la persona i una afectació en la seva qualitat de vida. Provoca també molèsties a nivell osteoarticular, osteomuscular, miàlgies, dolor neuropàtic, símptomes respiratoris, dísnia, afectació, incapacitat de fer esport, activitat física i, clar, en dependència del grau d'afectació, podem arribar-hi fins a un punt de grau 4, que seria aquelles persones que ni tan sols poden sortir de casa o necessitarien ajuda per poder fer coses bàsiques a la vida diària, com podria ser inclús vestir-se, dutxar-se, perquè es troben tan cansament que no poden tenir cura de si mateix. Ara, fa poquet també m'ha sortit aquest article, fa molt pocs dies, sobre el long Covid en adolescents. Parlaven que la mitjana d'edat seria els 43 anys, però per sota dels 18 anys també tenim casos. No és tan freqüent com en adults, però sí que tenim casos de long Covid en nens i en adolescents, sobretot en adolescents. L'afectació en adolescents bàsicament seria en la part d'astènia muscular i de neuroastènia, com a afectació important a nivell del seu rendiment acadèmic d'aquests pacients que estan justament en la fase
per adolescència o final de l'adolescència per entrar a l'etapa adulta i que estan justament en la fase del batxiller, que justament abans d'anar a la universitat, i provocar en alguns casos severs, inclús que no puguin anar a escola, no puguin anar a seguir el seu ritme acadèmic, i el qual comportaria un dany realment molt important en la vida d'aquests nens, d'aquests nois o noies, i també en el fet que no podem fer socialitzar els seus companys perquè tenen un cansanci molt extrem i no podem portar a terme activitats típiques de la seva edat. Aquesta diapositiva també és una mica el mateix, explicaria aquesta fatiga, aquest brain fog, aquesta diapositiva ve de Califòrnia, en què estarien els símptomes més predominants, bàsicament la fatiga i el brain fog. A dia d'avui se sap que la boira mental seria el símptoma que més perdura en els pacients de Covid persistent. Tenim un estudi a França de més de 600 dies d'evolució de pacients de long Covid i el 80% que referia a afectació cognitiva 600 dies després encara tindrien aquesta afectació. És el que estem denominant a partir d'ara el neurocovid. Ara hem d'averiguar el perquè, esbrinar el perquè d'aquesta sintomatologia Covid persistent en pacients respecte a altres que han passat la Covid, l'han passat o bé de manera simptomàtica o bé d'una manera molt lleugera sin arribar-hi, evidentment, a tenir aquesta sintomatologia persistent. Una dada important és que molts d'aquests pacients, la gran majoria són pacients que van passar una malaltia aguda, lleu o moderada, o sigui que no han estat mai hospitalitzats, no han tingut una complicació greu, però, malgrat això, tenen símptomes persistents que molts mesos després, inclús 2 anys després, encara arrosseguen aquests símptomes. Aquest és bàsicament el problema. Gent jove que no ha estat realment molt greu, però que tenen símptomes que ens impedeixen portar la vida que portaven fins al dia d'abans de tenir la malaltia. És important la reacció inflamatòria que provocaria el virus al poder connectar amb un receptor celular, que és l'ACE2, que tenim el nostre cos en molts llocs, bàsicament a nivell intestinal, a nivell del cervell, als pulmons, i que és necessari perquè el virus pugui infectar les nostres cèl·lules, produir d'aquesta manera una sèrie d'inflamacions mediades per unes citoquines i una inflamació sobretot a nivell endotelial, desenvolupant una vasculitis multisistèmica, afectació de múltiples òrgans que produiria tota aquesta clínica tan variable i tan florida de la Covid persistent. Dins de les hipòtesis seria la persistència de restes virals o de fragments virals a dins del cos de l'humà molts mesos després de la infecció. Ja s'ha vist, per exemple, en aquesta publicació del gener d'aquest mateix any, del 2022, i a nivell de l'epiteli nasal, cèl·lules encara que estaven amb infecció persistent del SARS-CoV-2, moltes setmanes després, inclús mesos després de la infecció aguda. També una altra de les hipòtesis que s'està veient amb major força, sense anàlisis, s'està veient una resposta immunitària exacerbada con unas citoquinas y con unas subpoblaciones linfocitàries més augmentada en els pacients de long Covid respecte a pacients que han passat la malaltia i no s'han quedat persistents e inclús a pacients que van patir una malaltia severa. La disfunció persistent s'està observant, per exemple, en aquest àstrap també dels Estats Units, en què es veu que 8 mesos després es dona una resposta inflamatòria persistent als pacients, com si encara estiguessin lluitant contra la infecció. Unes citoquines que estarien encara pujades molts mesos després, ja et dic en aquest paper, 8 mesos després, encara tindrien aquestes citoquines alterades. Per altra banda, tota aquesta inflamació, com hem comentat, provoca aquesta endotelitis, una inflamació vascular. Però també molt important és la formació de microtrombos. Microtrombos que es provoquen a nivell microcapilar, als vasos més petits. Són microtrombos que provocaran, que estan produïts per fibrina,
important també l'efecte del fibrillone i també tenim amiloide. També és molt important aquest amiloide perquè s'han vist dipòsits d'amiloide, com veurem més endavant, a nivell de cervell. Aquest Covid persistent amb vasculitis i microtrombus seria una de les causes principals, molt probablement, de tota la sintomatologia del Covid persistent i també seria un dels talls terapèutics a tenir que tractar per poder pal·liar els símptomes típics de la malaltia. Aquests microtrombos s'han vist per una part per tromboelastografia o també s'han vist a través de la immunofluorescència, de microscopia electrònica, en què hem vist aquests trombos i l'afectació en la producció dels anticossos anti-alfa-2 antiplasmina, que justament és una molècula que tenim al cos per evitar tenir trombos. És a dir, que la malaltia provocaria una autoimmunitat que induiria a la formació d'aquests trombos i l'afectació de la cascada plaquetària, con una hiperactivació plaquetària i activació de factors procoagulants. Com comentàvem, la proteïna S induciria realment aquesta formació d'aquests microtrombos i aquesta hiperactivació plaquetària de la Covid persistent que s'ha observat en la sang de pacients afectats de la Covid. Aquesta vasculitis va provocar o provocarà una alteració en la permeabilitat vascular com pèrdua de proteïnes i una alteració de les barreres hematoencefàlica, hematoalveolar o alveolar o en la permeabilitat intestinal, provocant també un disconfort, una alteració de l'homeostasis metabòlica del nostre cos en la producció de certes substàncies, així com en l'absorció de diferents micronutrients com després podrem veure. És important en el síndrome de long Covid l'afectació cardiovascular, com hem comentat, per afectació múltiple microvascular en múltiples organismes, a nivell muscular, a nivell del cervell, a nivell hepàtic, a nivell de ronyons, i també l'afectació a nivell miocàrdic. Con l'afectació miocàrdica, provocant, per exemple, entre altres casos, miocarditis, quadres d'arrítmies, quadres també de taquicàrdia postural ortostàtica per afectació dels centres cervells, com podem veure seguidament. Per tant, a nivell de long Covid, tenim dos tipus de símptomes molt característics. Per una part, la part cardiovascular, per afectació, com he comentat, directament a nivell miocardi i després a nivell vascular. Aquí, en aquesta imatge de PEC funcional, es veu justament aquesta hiperactivitat metabòlica a nivell de l'aorta, a nivell del miocardi, com hipercaptació, que ve mesurada per aquesta vasculitis. I, per altra banda, la sintomatologia que ve per l'afectació del cervell. L'afectació del cervell pot venir per via hematògena o per via neurotrogènia, com ara podem veure. La patologia cerebral també és deguda a l'afectació microvascular a nivell de l'endoteli de diferents zones, àrees del cervell. L'afectació del long Covid provocaria una malaltia molt semblant a diferents malalties neurodegeneratives, com podem veure seguidament. Com hem comentat, l'afectació del cervell vindrà a través de la via hematògena de cèl·lules, per exemple, monocists infectats que arribarien i atravessarien la barrera hematocefàlica i també per via neurotrògena, a través, per exemple, del nervi vago, des del pulmó, del mateix bulb olfatori, així com del nervi trigèmic a nivell de la cavitat oral, arribarien directament al cervell i a l'arribar allà provocaria una piroptosi, una inhumació d'aquestes cèl·lules infectades amb afectació o inflamació de les astrocists i la microglia, que donaria, per una banda, una disautonomia del pacient per afectació del troncoencèfal, provocaria alteració a nivell del tub digestiu, a nivell respiratori de la respiració, a nivell de l'anosmia, l'asèusia, alteració a nivell muscular per alteració de la tonificació muscular i també afectació frontal, frontotemporal, amb afectació del que es comenta com la boira mental, aquesta incapacitat de poder tenir concentració, de poder retenir afectació de la memòria, que tan clàssicament expliquen els pacients de Covid persistent.
En aquest patró d'afectació cerebral, per exemple, en el PET funcional en radiotraçadors, entre ells d'amiloide, es veu una alteració en la funció a nivell de certs lòbuls, com pot ser el frontal, el parietotemporal, occipital, així com el tàlam. D'alguna manera, reproduiria també altres malalties de tipus neurodegeneratiu, com podria ser la malaltia d'Alzheimer, en la qual també hi ha aquells dipòsits d'amiloide i aquesta hipofunció metabòlica en certes àrees cerebrals. D'acord? Per altra part, també es veuria afectat l'afectació de la presència del glutamato, no? A nivell de la sinapsis, no? Que també és molt característiques d'altres malalties, com pot ser les malalties neurodegeneratives o de dolor neuropàtic. Bueno. Una part important de la long COVID es provoca una alteració en quant a la capacitat de produir-se la fatiga, en capacitat de fer exercici, d'activitat física. I això ve mensurada per diverses bandes. Per una banda, per l'afectació de la via del cortisol. De fet, tenim casos realment que a través de long COVID s'ha provocat una insuficiència suprarrenal, com disminució de la fabricació de cortisol, que té una vital importància a l'hora de produir els cicles del nostre metabolisme, els cicles circadians del nostre metabolisme del cos, que provocarien alteracions de la son, alteració de la fatiga, així com símptomes d'índol neuropsiquiàtric, com per exemple l'ansietat o la depressió, que vendría induïda per el long COVID. O sigui, seria un símptoma, no la conseqüència de. D'acord? Per l'altra banda, també s'està veient que hi ha una afectació mitocondrial important a nivell celular amb la disminució de la capacitat de producció d'ATP, una alteració a nivell, una glicòlisi anaeròbica, per falta d'oxigenació per aquesta hipoperfusió, que provocarà que les cèl·lules no siguin capaços de produir l'energia suficient. Això en què es traduirà? En què el pacient referirà bàsicament una astènia molt invàlida, o sigui, alguns d'ells bàsicament només el caminar dins de casa seva ja es provoca un encansament extrem i hem d'estar moltíssimes hores al llit o al sofà i el fet, per exemple, de poder sortir al carrer i fer alguna activitat, com per exemple anar al metge o anar a fer una compra, després ho paguen potser en 4 o 5 dies de realment una fatiga extrema que ja no poden sortir del llit durant dies. Realment és una situació molt, molt angoixadora per a la persona i també per als seus convivents que conviven amb ella i no saben ben bé què està passant. Per això, el tema de la rehabilitació mitocondrial a través de cardiorespiratòria, de la fisioteràpia cardiorespiratòria, però sempre d'una manera molt optimitzada i molt personalitzada, perquè realment aquesta gent amb un exercici normal no pot fer, no es pot fer una rehabilitació al gust, sinó s'ha de fer una rehabilitació de tipus mitocondrial i després s'ha de fer servir també substàncies que milloren el metabolisme mitocondrial d'aquestes persones a l'hora de poder ser eficientment energètics. Justament ara que portem en aquest temps del llum, del gasoil i tot això, justament aquestes persones tenen la incapacitat de poder produir la seva energia per poder produir tot el que necessita el seu cos per poder viure amb normalitat. Ni tan sols ja dic que podem fer la vida normal de poder caminar, de poder fer l'activitat física normal, l'activitat de la vida diària. Una altra part important també és un eix que es coneix com el nom de hepato cerebral pulmonar intestinal. L'afectació del fetge, ja sigui a nivell directe o ja sigui a través de l'afectació citoquímica, produiria també una alteració en producció d'amonio, entre altres tòxics. Penseu que el fetge és el nostre detoxificador per excel·lència del cos. I això provocarà una afectació també a nivell de cervell. O sigui, el fet que el fetge estigui també proinflamat i provoqui una alteració en la capacitat de detoxificar el nostre cos i també l'afectació a nivell dels factors de la coagulació, com hem comentat,
de fibrillonin, per exemple, no? D'acord? Què tan importància té a l'hora de la producció d'aquests microtrombos dels pacients de long COVID? Són moltes teories, una només no explicaria tot. El fet d'aquests reservoris, com podem parlar a nivell intestinal, la sobreactivació de certes cèl·lules com els mastocits, la reactivitat autoimmunitària, no? Un 40% dels pacients comportaria afectació en producció d'anticossos anti-ANA o antilúpids, que també farien pensar en altres tipus de malalties, com el lupus, artritis reumatoide, afectació en producció de proteïnes a nivell de encefalorraquídid, que recordaria, per exemple, l'esclerosi múltiple, reactivació d'altres virus que estiguin latents, com Epstein-Barr, citomegalovirus. N'hi ha sèries de casos, de més d'un 70% dels casos que provocaria aquesta afectació, o així com síndromes d'immunodeficiència adquirida, com una resposta d'anticossos no neutralitzants en el qual el cos no és capaç de produir una resposta adequada davant la infecció de SARS-CoV-2. Bueno, això és la bahia de Xingudi, és la bahia del meu poble, jo soc del País Basc, de Girona. L'afectació del long Covid, a diferència del Covid agut, vendria mesurada d'aquesta manera. En la malaltia aguda hem vist que hi ha factors de risc que ja s'han comprovat, com és la diabetis, l'obesitat, la hipertensió, la malaltia cardiovascular, el dany renal previ, que han sigut factors de risc per malaltia aguda greu. A nivell del long Covid, podem dir que, per una banda, per la invasió directa del virus, per l'alteració del mitocondrial, com hem comentat, alteració en la via de la renina, angiotensina, aldosterona, alteració a nivell del microbioma intestinal, com ara comentarem, afectació de diferents reservoris, sobretot a nivell intestinal, però també a nivell nasal, de via respiratòria, així com una afectació immunitària con un estat proinflamatori i de procoagulabilitat. Tot això comportaria les diferents causes que donarien la clínica del long Covid, de la Covid persistent. Que, com hem comprovat i hem comentat, seria multisistèmica, com afectació de múltiples òrgans i de múltiples sistemes del cos humà. Hem comentat que la hipòtesi seria afectació dels teixits, la desbiosi intestinal, l'autoimmunitat i l'afectació de virus, de reservoris a nivell del cos, o de fragments de virus que quedarien o bé a nivell específic o bé a nivell celular. Per exemple, monocists infectats de manera contínua, monocists que quedarien infectats durant mesos i mesos i que comportarien aquesta sintomatologia persistent. En aquesta diapositiva podem veure l'afectació cerebral com un dipòsit d'amiloide, com hem comentat, de pacient jove, pacient afectat per la Covid. Aquí podem veure el panel de citoquines del Dr. Bruce Patterson, professor associat de Stanford, que ell va fer un estudi d'una cohort de seguiment del long Covid i que ha observat una sèrie de citoquines proinflamatòries que estarien atacades en el pacient de long Covid. Bàsicament, anirien associades al dany vascular i al dany immunitari inflamatori. A través de la intel·ligència artificial s'ha pogut comprovar com la sintomatologia, en dependència de quin tipus de símptoma tingui el pacient, estaria aixecada una o una altra citoquina, un altre biomarcador. Serà molt important a l'hora de la recerca, a partir d'ara, mesurar biomarcadors biològics que vagin associats a la malaltia, tant en el diagnòstic com en el seguiment d'aquests pacients, per tenir biomarcadors que ens ajudin a poder diagnosticar bé la malaltia i, sobretot, a fer un seguiment acurat de la malaltia en els tractaments, en diferents teràpies. Per altra banda, s'està observant, evidentment, que les coloracions linfocitàries són diferents, que hi ha un major número de cèl·lules B i de monòcits alterats en pacients de long Covid. És a dir, que realment estem tenint una atracció immunitària en aquests pacients, que ja sabem. A més, aquestes cèl·lules es produeix una apoptosi, inclús una piroptosi d'aquestes cèl·lules infectades, que comportaran una reacció en cadena inflamatòria a nivell vascular, com hem dit durant tota la presentació. També és important, al mig i a llarg termini, el tema del que SARS-CoV-2 seria capaç de transcriure-se a nivell del nostre genoma celular. Serà important saber si comportarà això
el risc que poguessin tenir a mig o a llarg termini major número d'afeccions de tipus immunitari, així com malalties de tipus neoplàsic. Aquesta diapositiva també miraria una mica el mateix, els monocists infectats. Monocists infectats seria com el cavall de Troia, no? El cavall de Troia, que el cos no entén que el virus ja no està al cos, perquè reconeix la cèl·lula com a pròpia, però allà dins de la nostra cèl·lula infectada va aquell fragment. Aquests fragments arriben a punts i quan arriben a punts concrets, per exemple a nivell del cervell, esclataria aquesta cèl·lula i es provocaria tota una cadena de cascada citoquímica als pacients. Per això molts d'ells es referirien a aquests símptomes de brots, que hi ha dies que estan molt de pitjor, o moments del dia que estan molt pitjor, que seria per aquesta explosió de cascada citoquímica. Aquesta diapositiva vendria a dir el tema del fet que els long Covid no produirien uns anticossos de qualitat, no produirien uns anticossos neutralitzants davant la Covid, sinó que es podria provocar una situació de potenciació dependent d'anticossos. Això què vol dir? Que tu produiries un anticòs que es uniria al virus, aquesta unió d'anticossos i antivirus aniria dins de les nostres cèl·lules, infectaria dins de les nostres cèl·lules i aquesta unió dins de la cèl·lula encara faria que el virus es repliqués més. És a dir, potenciaria encara més la infecció. En casos molt severs, per exemple en les fases agudes de gent gran, diabetis o obesos, això ha comportat la mort, directament la mort. La gent ha mort de Covid agut amb molts anticossos, però no neutralitzants, sinó d'aquest tipus d'anticossos, que comportarien justament el contrari, la potenciació de la mateixa infecció. És important també reconèixer el dany a nivell del nervi perifèric i de la petita fibra, que es diu. Això es comportaria, per exemple, a nivell del nervi òptic, afectació a nivell d'agudesa visual, i a nivell dels nervis perifèrics, a nivell muscular, per exemple, en el cas de nervis hiperesclerotians, afectació de disfàgia, per exemple, en alguns casos, afectació en parestèsies, hipoestèsia, parestèsia, que tan comúment observem en pacients de long Covid. Uy, pero... Esto se ha pasado. Ha pasado alguna cosa, porque no era ahí. Bueno, vamos a ver. Capaz de arriba. Perdoneu, Vale. Bueno. Vale. Los anticossos. Los anticossos, com havíem comentat, antilupis, antiana, un 40% segons que cohorts, hem observat que n'hi ha anticossos, de fet és una prova que s'hauria de fer a tot Covid persistent, l'estudiar si té autoimmunitat. La persistència viral es poden veure a nivell d'estudis immunohistoquímics, de teixits. Jo tinc pacients que un any i mig després han tingut peritonitis i en la mostra d'anatomia patològica s'ha aïllat fragments de virus, inclús virus replicant-se, un any i mig després. L'afectació hepàtica cerebral, com hem comentat anteriorment, tot el que comentava, afectació del cervell post-Covid, que és una afectació vascular immunomediada amb afectació del cervell, a nivell del pulmó, a nivell cardíac, a nivell del ronyó, a nivell intestinal, a nivell metabòlic i a nivell hormonal. És important l'afectació també tiroidal, per exemple, es poden produir malaltia tiroidal associada a la Covid persistent, des d'una tiroiditis, enfermedad de malalties de Graves, tirotoxicosis o Hashimoto. Per tant, hem de fer una fotografia de 360 graus del pacient. Per una part, fenotipar clínicament aquest pacient, hem de fer un fenotip biològic del pacient a través de biomarcadors, que és el que estem fent ara mateix en recerca. Hem de fer gold estàndard de proves, a través de l'autoimmunitat, a través, per exemple, de l'algoespirometria per l'estudi de la capacitat davant de l'exercici. I, per últim, a partir de tota aquesta informació i fent servir eines com tipus d'intel·ligència artificial i la telemonitorització dels pacients a moltes dades, donar teràpies personalitzades i precises cap a la Covid persistent.
La desbiosis intestinal, que sabien que la part aguda, la fase aguda, ha provocat moltíssima mort en els pacients, sobretot en pacients ancians, en la gent gran, obesos, diabètics, hipertensos. En el pacient de long COVID també s'ha vist que la resposta a nivell immunitari era molt diferent entre el pacient COVID a una flora intestinal adequada, és aquella que és productora d'àcidos grasos de cadena corta, per exemple del tipus butyrat, respecte al pacient de long COVID, en la qual tindria un dèficit justament d'aquest tipus de microbiota intestinal. És conegut el fet de que la microbiota intestinal està en relació a diferents malalties, no només a nivell intestinal, sinó malalties de tipus immunitari o de tipus cerebral o neurodegeneratiu, com podria ser la malaltia de Parkinson o la pròpia malaltia d'Alzheimer, així com malalties metabòliques com la diabetis, en la qual hem vist que el poder tractar aquesta disbiosis associada a la Covid-19 també s'ha vist una millora clínica dels pacients, ja ben sigui a través de probiòtics via oral o, encara més, a través del trasplantament fecal. De fet, properament farem un estudi, ara mateix estem fent en Bellvitge, com explicarem després, un estudi de microbioma intestinal de long COVID, i properament farem també un estudi en el tractament de la microbioma intestinal amb probiota, per donar evidència científica de totes aquestes hipòtesis i d'aquestes sèries de casos que s'han vist millores clíniques. Important el que hem comentat, l'eix pulmó-intestinal, importantíssim, la capacitat d'afectació de l'eix intestí-budell i cervell, per afectació de la permeabilitat intestinal, en alteració en la capacitat d'absorció de nutrients que comportarà la disminució de neurotransmissors que tan importants són per al nostre dia a dia, comportarà a nivells del cervell, per l'altra banda, que l'afectació de la flora intestinal a nivell del pulmonar produeix una disminució en la capacitat de combatre infeccions, que això ja era coneguda, per exemple, en el fet de la bronquiolitis. En dependència de la flora intestinal, tu pots millorar la resposta a infeccions respiratòries. Aquí, per exemple, en afectats per long Covid, donant-los un tipus de teràpia en microbiota, en probiòtics, s'observava la millora no només en símptomes del tipus digestiu, sinó també reducció en símptomes d'ansietat, palpitacions, símptomes de nàusees, d'estrenyiment, afectació, com comentava, a nivell cardiovascular, i, a més, que estava mesurada a més de 2 mesos d'evolució en tractament, 2 mesos, i mantenir la resposta, només tractant probiota, microbiota intestinal. Aquesta diapositiva seria una mica també repetitiva, però també seria una mica de resum de la fisiopatologia, en el qual, evidentment, tenim una endoteritis, una afectació vascular dels teixits, una fibrosis, una activació dels fibroblastos, una neuroinflamació, una situació d'hipercoagulabilitat dels pacients, una situació d'hiperinflamació con una formació d'una sèrie de citoquines que provocarà, per una part, una atròfia de la musculatura que induirà aquest síndrome de post-Covid, aquesta fatiga, una afectació en autocossos, afectació com una disfunció autonòmica, una disautonomia dels pacients, i que va associada també a la persistència de la virèmia, ja sigui de fragments o de virus complet, a la disbiosis intestinal i alteracions nutritives per l'absorció de nutrients, així com desordres d'estrès oxidatiu. En aquesta diapositiva, que és feta per mi, bàsicament seria el mateix: tormenta citoquímica, inflamació, hipercoagulabilitat, activació endotelial, afectació de les barreres hepatoencefàliques i barrera intestinal, provocada la disautonomia típica del pacient, la boira mental, la cefalea, el dèficit de micronutrients, l'alteració del metabolisme mitocondrial i l'astènia muscular. Aquesta diapositiva torna a posar una altra vegada a repetir el tema de la importància de l'eix intestí-pulmó-cervell. En aquesta diapositiva també de sobre microbiota intestinal observaríem com l'afectació de diferents bactèries provocaria situacions proinflamatòries, produint-se una sèrie
citoquines que serien de manera més elevada del normal, provocant aquesta inflamació. I a partir d'aquí, les diferents teràpies que a dia d'avui s'estarien fent servir. Sería la estimulación del nervio vago, ¿no? En la estimulación del nervio vago, en la parte cardiovascular, tendría ese efecto, porque la estimulación del nervio vago provocaría la disminución de la liberación de citoquinas, ¿vale? El fet de fer servir la terapia para la taquicardia postural ortostática, el fer servir lo que sería la contrapulsión externa a nivel estimulación inferior, perdón, milloraria el flux sanguini i en això milloraria el que seria la situació d'èxtasis, ¿vale? De sensació d'inflor, ¿vale? I milloraria la disautonomia del pacient. La càmera hiperbàrica, millorant el que seria l'oxigenació de la sang, perquè està comentant que hi ha un baix flux dels pacients, que comportaria tots aquests símptomes serveix per a aquest baix flux. Si nosaltres millorem l'oxigenació a aquest baix flux, doncs milloraríem també sintomatologia, per exemple, la part de l'astènia, la buida mental, podria millorar a través de la càmera hiperbàrica. Aquí a Catalunya tenim una càmera hiperbàrica, tenim un parell de càmeres hiperbàriques a nivell del sistema públic. Al nostre territori, allà a Metropolitana Sud, tenim l'Hospital Moisès Broggi, que és càmera de referència per gran part de Catalunya. I tenim ja diversos casos tractats i n'hi ha respostes una mica contradictòries, però sí que en alguns casos realment millores espectaculars en càmera hiperbàrica. Les sessions bàsicament serien de dilluns a divendres, són sessions d'una hora i 3/4 i normalment estan fent servir entre 2, 2,4 atmosferes per a aquest tipus de teràpia. És important, com comentaven, la rehabilitació cardiorespiratòria, però sempre ben mesurada i molt personalitzada, perquè hi ha pacients realment que es comporten, que fan un tipus de rehabilitació que no és adequada, no és personalitzada i comporta un empitjorament del pacient. Això hem de tenir moltíssima cura. També el fet de, per exemple, fer servir micronutrients que milloren la capacitat de formació d'ATP, com per exemple el neovitamina, com després podem comentar, de micronutrients, antioxidants, també és molt important. En aquest, el Recover és un protocol de maneig de long COVID que ve donat per dos eminències de long COVID, que és la doctora Pierce de UK, de United Kingdom, i el doctor Bruce Patterson de USA, d'acord? I que van donar un protocol, una guia de tractament, en el que parlen, per exemple, entre altres coses, de la ivermectina, un tractament per treure aquests reservoris parasitaris, de la fluvoxamina, sobretot en símptomes neurològics, després explicarem el perquè de la fluvoxamina, l'ús, en alguns casos, de corticoteràpia, l'ús quan hi ha aquesta activació mastocitària, com he vist que hem comentat abans, que hi havia una sobreexcitació dels mastocits, el fer servir antihistamínics, montelukast, per exemple, inhibidor de la recaptació de la serotonina, comportaria una millora clínica, i actuació a nivell de teràpia sobre el monocit i el macròfag, amb vitamina C, per exemple, en la la palmitotalamida, estatines per fer servir-la a nivell del dany endotelial que hem comentat, també l'antiagregació o l'anticoagulació també s'ha fet servir, la melatonina, és molt important en les hores de son perquè sigui reparador, la melatonina és una opció terapèutica realment poc invasiva, diguéssim, i dona bastant efecte que millora bastant certa clínica del pacient de Covid persistent. I així com suplements com podria ser la vitamina D, que milloraria la capacitat immunològica del pacient, i altres tipus d'antiinflamatoris de tipus natural, com pot ser la cúrcuma, per exemple, vitamina C, com havíem comentat, diferents vitamines, la vitamina B12, també tenen el seu paper. A dia d'avui, degut a la teoria aquesta vascular, que cada vegada és més certa, s'estan treballant en diferents molècules, per exemple, les gliptines, el doxorubicinato de calcio, la duloxetina, per un efecte a nivell de l'endoteli vascular, per millorar
las manifestacions neurològiques associades a la Covid, al long Covid. En el long Covid, com hem comentat, és molt important el tema dels micronutrients, la vitamina E, la vitamina D, la vitamina B, el grup de les vitamines B, la vitamina C, ¿no? L'ús de flavonoides també, la quercetina, ¿no? D'acord? Milloraríem el que seria la capacitat antioxidant. És un efecte antioxidant perquè és una situació oxidativa d'envelliment del celular en el long Covid. En això millorarien la capacitat mitocondrial i la capacitat de rejuveneixement, entre cometes, no? del nostre cos. Són moltes les línies d'investigació a dia d'avui de long Covid, com hem comentat, la línia de la ivermectina, els anticoagulants orals, el Montelukast, com després comentarem en el nostre estudi, càmera hiperbàrica, l'ús de l'afèresis, també, s'està fent afèresis, una afèresis és com una plasmafèresis, un rentat de la sang dels pacients per intentar treure aquelles substàncies tòxiques o de toxicitat que n'hi ha a la sang dels pacients. Encara està en fase d'estudi, però està fent servir també com un ús compassiu, entre cometes, d'acord? L'ús d'antihistamínics té la seva importància i en alguns casos realment té una bona evolució, per el fet que l'antihistamínic milloraria la resposta immunitària, en el qual pujaria es produiria un augment dels TO8, que estarien baixos en el Covid persistent, i se modularia la resposta de los T4, amb l'antihistamínic. La fluoxamina, com havíem comentat, es pot fer servir en quadres de tipus neurològic. La fluoxamina té un efecte a nivell del receptor AC2. Recordeu que el receptor AC2 és el que necessita el virus per poder infectar a les nostres cèl·lules. Sense aquest receptor no es produiria la infecció. El que provocaria és que quan es produeix aquesta unió, da com resultat una activació d'una cingomilinasa, que convertiria la cingomielina en ceramina. Aquest sistema produiria l'entrada del virus. La fluoxamina inhibiria aquesta cingomilinasa, con lo qual provocaria que no es produiria aquesta ceramida i reduiria la capacitat del virus de poder penetrar a les nostres cèl·lules i infectar-les, amb la qual cosa tindria aquest benefici. La palmitoxazonamida, com havíem comentat, té un efecte a nivell mitocondrial i un efecte neuroprotector. S'ha observat sobretot millora, i hi ha diversos papers i diverses sèries de casos, millora sobretot en una qüestió de l'astènia, d'aquest dolor osteomuscular, costal, per exemple, que moltes d'elles comenten, un dolor costal o d'esquena, en aquest tipus de tractament, que millora sobretot també el metabolisme de la mitocòndria. La vitamina B12 també és molt important en l'eix que es dirien cervell, intestí, sarcòmera de la musculatura. Al múscul tenim l'actinina 3, que s'està comentant que podria haver-hi una alteració genètica d'aquesta proteïna, l'actinina 3, i que en el qual també la B12, ja sabem que té relació amb quadres de dolor neuropàtic, de neuropatia, la B12 tindria també un efecte beneficiós a l'hora d'aquesta sintomatologia neuropàtica, miopàtica de la Covid persistent. El Montelukast. El Montelukast és un tractament que fins ara es feia servir per a l'asma. És un tractament que porta des de l'any 98, des de la FDA. S'ha vist que té un efecte retroviral, embolicaria el que seria l'enzima proteasa del virus, produiria una reducció de l'endotelitis perquè té una capacitat d'unió al receptor AC2 3.000 vegades més potent que el propi virus, té una capacitat per a protegir la barrera hematoencefàlica, en la qual protegiria el nostre cervell, té una capacitat per millorar la capacitat aterogènica d'aquest virus, tindria, de fet, un efecte d'antioxidant, s'han observat reduccions de fibrosis pulmonar en pacients amb Montelukast, postpneumònia, i un efecte antioxidant i antifibròtic. La vacunació en el long Covid. Realment, a dia d'avui, els estudis que tenim, aquests casos, per exemple, aquests casos que es van veure, aquesta publicació és del 20 de gener del 2022. En long Covid s'ha observat que
sí que n'hi ha casos que podrien millorar, però que n'hi ha d'altres que empitjorarien o que es quedarien igual. Per exemple, la fatiga és l'ola de pacients que empitjorarien després de la vacunació respecte dels que millorarien. El brain fog bàsicament seria molt similar, però en quant a la fatiga i als dolors musculars, al dolor en general, a les parestèsies, a les alteracions digestives, aniria pitjor el tema dels vacunats, empeoraria més en la vacuna. Només s'ha vist certa millora en palpitacions, però en el que és fatiga i dolor seria empitjorament. O sigui, hi hauria més gent que s'hauria empitjorat que hagin millorat. Això és el Monte Peñas de Aya, també al costat del meu poble, la frontera entre Navarra i Guipúscoa. I ara parlaré del nostre estudi que estem fent aquí els últims 5 minuts. Que estem fent aquí a Costa Ponent, d'acord? Gràcies a la Fundació Jordi Gol, que és la promotora de l'estudi, i de la Unitat de Recerca a la Investigació de Costa Ponent, de l'Institut Català de la Salut, que és el projecte d'Esperança Covid. L'esperança Covid és un projecte que va néixer al maig del 2020, que ja quasi 2 anys, d'acord? En el que conté la col·laboració, evidentment, de l'IDIAP, de l'Institut Català de la Salut, com hem comentat, que el que volem és generar evidència tant clínica com biològica per caracteritzar la malaltia i donar un tractament de la dísnia, que és un dels símptomes que hem comentat prínceps de la malaltia, a una dosis concreta que és de montelukast de 10 mil·lígrams. D'acord? En aquest estudi mesurarem bàsicament la capacitat de cada exercici a través d'un test, que és el 1 minute to sit to stand, una desaturació, si n'hi ha desaturacions per sobre del 4%, estudi funcional, d'estatus funcional a través de la taula funcional post-Covid. Evidentment, mesurarem la millora i benefici en altres símptomes propis de la Covid, com l'astènia, el mal de cap, la boira mental, la geusia, l'anosmia, la reducció en dies de baixa laboral. Conteu que moltes d'aquestes persones porten mesos, inclús ja tenim casos que els han donat una validesa absoluta arrel del que es diu PASC, el síndrome post-Covid, com ho comenta l'OMS, encara que a mi m'agrada més Covid persistent. Així com mesurarem l'autoimmunitat dels pacients que tenen aquesta malaltia de la Covid persistent. Perquè aquesta aplicabilitat és fer servir un tractament segur, de fàcil ús, per a un dels símptomes més incapacitants de les persones que pateixin la malaltia, que és la dísnia. A nivell neumològic, farem, gràcies a la col·laboració de l'Hospital de Bellvitge i de l'Hospital de Viladecans, un estudi espiromètric, un estudi de la difusió de gasos, així com un estudi de la capacitat d'exercici com walking test. Això és el full que donem al pacient per poder fer la prova. A nivell immunitari, farem un estudi de la immunitat, d'una sèrie de citoquines, immunoglobulines i de diferents poblacions linfocitàries per veure si hi ha alguna diferència respecte als pacients sans que no hagin passat la malaltia. I la disbiosi intestinal és un altre punt molt important del nostre estudi. Estudiarem, evidentment, el microbioma intestinal pre- i post-tractament per veure, caracteritzar els pacients en long Covid respecte a pacients que hagin passat la malaltia i que s'hagin curat o que estiguin en fase aguda però que no siguin persistents, així com farem PCR rectal per estudi de la persistència de fragments de PCRs de virus molts mesos després de l'afectació de la infecció primària. Això seria el full per recollir de la mostra. Això seria fotografia del faro d'Iguer, també del meu poble, allà al Cantàbric. Aquesta és una de les primeres publicacions que vam publicar l'any passat, que és l'efectivitat de montelukast en la sèrie de casos, que van ser els primers casos que vam tractar.
Aquest és el British Medical Journal que es va publicar ara al gener d'aquest any, que és justament el protocol. Ara mateix publicaré en breu un nou article sobre l'efecte de Montelukast en població de Catalunya segons dades del CIDIAP de l'any 2020, en primera onada, en el que vam veure una reducció de mortalitat d'ingressos hospitalaris a Montelukast, d'acord? I a dia d'avui estem també fent altres estudis. Acabem de fer una col·laboració amb el Centre de Biologia Molecular Severo Ochoa, en el qual hem mesurat la via de la C2, la via de la bradykinin, per mesurar possibles causes de la Covid persistent, però evidentment encara falta molt camí per fer. Tenim milers de pacients aquí a Catalunya. Al món es calcularia que tindrien uns 45 milions. Aquí a Catalunya, com hem comentat, portaríem més de 100.000 persones afectades, gent que realment necessita una cura molt específica. És una malaltia difícil de tractar per el seu desconeixement, per el tipus de proves que s'han de fer que estan normalment fora del nostre dia a dia, com metges, i que necessita d'unitats específiques i de professionals que estiguin formats de manera específica per a aquest tipus de malaltia. També entenc que és necessari una formació reglada cap als companys i companyes de la professió sanitària, metges, metgesses, infermers i infermeres, per a una bona pràctica clínica davant aquesta nova malaltia, sobretot cap a aquestes nous o noves pacients afectades d'aquest síndrome de la Covid persistent. Per altra banda, el que havia comentat, agrair moltíssim al Col·legi Oficial d'Infermeria de Girona l'oportunitat de venir aquí avui a Girona, que ha sigut un plaer i que espero que hagi sigut del seu interès la ponència i qualsevol dubte que puguin tenir, que puguin fer aquí les preguntes i les passaria el meu correu a través del col·legi, el meu correu professional, si en algun moment tenen algun dubte en els que jo els pugui ajudar. Moltíssimes gràcies. I acabo també amb una fotografia del meu poble, de la via de Xingudi, allà del Cantàbric, d'acord? D'aquestes poblacions que són Endaia i Hondarribia, i moltíssimes gràcies per tot. Doctor Mera, moltes gràcies. Estem molt contentes. El que passa que també ens hem quedat una mica, ara estic aquí amb la Montse, i no érem conscients fins quin punt a nivell de tot el cos podia afectar la Covid persistent. Vull dir que sort aquestes fotos que ens han alegrat una mica, perquè si no potser sí que haguéssim quedat ben desmoralitzades, no? La malaltia és com tot, no?, a la vida. No n'hi ha malaltia, n'hi ha malalts. O sigui, no vol dir que tothom hagi de tenir tot. Ja. No s'ha de dir que tothom hagi de tenir tot. Només faltaria. Aquí hem d'explicar tota la malaltia, totes les possibilitats que poden tenir, no? Tothom sabem que un pot tenir una malaltia X, no? Però un tingui símptomes. És que en la mateixa Covid ja s'està veient, no? Tenim Covid asimptomàtics totalment, que mai han tingut cap símptoma, han sigut una PCR asimptomàtica tota l'estona. Tenim malalts que han mort de la Covid en poques hores i tenim malalts que són persistents. O sigui, i dins dels persistents n'hi ha diferents fenotípics clínics. No n'hi ha un tipus de long Covid. N'hi ha diferents tipus de long Covid i el que ara hem d'esbrinar els tipus diferents, crear patrons per poder tractar de manera molt més personalitzada a cadascú. Perquè sabem que hi ha persones que podran respondre a un tractament i altres que no respondran a aquest tractament, que necessitaran un altre tipus. Per què? Perquè les respostes són diferents. Les bases de la malaltia sí que té una base comuna, però n'hi ha un punt que divergeix, d'acord? En el qual jo crec, ho entenc, que la gent pugui estar preocupada al veure aquest tipus d'informació, però és una informació global, de tot el que és saber que existeix a dia d'avui, a dia d'avui, que demà segur que canvia, no? I tindrem més informació. Però l'important és, sobretot, arribar a entendre la malaltia, poder identificar
etiquetar, entre cometes, no m'agrada la paraula, etiquetar, fenotipar a cada pacient en quin quadret està, quin tipus de long COVID és, no? I a partir d'allà poder donar-li el tractament, la teràpia que millor s'adapti a aquella persona. És el que importa. La idea és que jo miraria de manera positiva. Cada vegada el coneixement és més gran, cada vegada podem tenir més matisos de la malaltia. Si jo seré capaç de tenir el matís del pacient A, B, C, D, no? El matís de cadascú, a l'hora de poder tractar, seré molt més efectiu. Això és igual que en una neoplàsia, un tumor. Carcinoma de mama, no hi ha ni un tipus de carcinoma de mama, n'hi ha milers de carcinomes de mama. S'han de mirar als receptors del tumor, s'ha de mirar si és hormonal o no hormonal. I a partir d'allà, l'oncòleg donarà un tractament que sigui l'específic del tumor. Per això avui, a dia d'avui, els tumors de mama, per exemple, tenen una supervivència altíssima, altíssima, com abans no existia. Aquí, en aquest tipus de malaltia, en aquest tipus de nova medicina, que serà de molta precisió, estic ben segur que arribarem a poder tractar de manera molt personalitzada i molt específica a cadascú. La presentació no és per donar por, és per dir tot el contrari. N'hi ha esperança perquè cada vegada n'hi ha més coneixement. Quan més se sàpiga la malaltia, millor es podrà tractar. Això sí, el que passa que jo veig que, clar, a nivell de territori, per exemple, aquí a Girona, per això he volgut que vostè vingués i ens posés en coneixement de tot això, doncs jo veig que aquí a Girona no arriben aquests coneixements. Vull dir, està tot molt estancat. Jo he vingut i només conec una professional que està en el Santa Caterina que, perquè ella vol voluntàriament, en el seu temps lliure, perquè agafa una mica de temps, diguéssim, del torn, és internista, s'ha preocupat per informar-se i per atendre aquest tipus de pacients. Però, evidentment, ella diu, jo no abarco tota la província de Girona. Jo no sé, li volia preguntar si vostè sap si realment es durà a terme algun projecte d'ensenyament cap als professionals, perquè fa un temps l'Argimon va dir que tots els metges de medicina familiar comunitària dels CAPs eren competents per abordar, diguéssim, els pacients amb Covid persistent. I, esclar, hi ha alguns que no saben ni com posar-se, i jo no els culpo, perquè, esclar, si no te donen una formació reglada, com diu vostè, és impossible. Hi ha alguns que ni deia, altres fan el que poden, pobres. Vull dir que no és pas per... És que és així. Vull dir, tu no pots dir des de les capes altes aquestes persones faran això i després deixar-los desprotegits i que facin el que puguin. I altres fan el que no deuen, però per no coneixement, no? I confonen. I potser és un Covid persistent i els diuen que tenen una depressió, que potser també ja es veu que ja ha lligat, que és un símptoma que pot passar, que tinguin depressió també, però clar, no van a l'origen, o sigui, no arriben a l'origen, no? Això és un problema gran que tenim aquí. Jo no sé si això té coneixement de que s'anirà formant els metges en aquest aspecte o no ho sé, li pregunto, ni idea. Clar. Aviam, el que comenta, té tota la raó, no? Jo per això l'he especificat molt i he fet hincapié en això, no? En el fet que és necessari que el coneixement arribi a tots els metges i a infermeria, a tots, d'acord? A tots. I que també tenim que tenir eines, perquè, per exemple, hem comentat que la nutrició és molt important. Estaria bé que poguessin aprofitar per poder tenir ja també nutricionistes en els CAPs, no? Seria interessant, per exemple, no? Vull dir, jo crec, clar, com cada territori és molt diferent, jo entenc, perquè la manera de treballar són la mateixa empresa, però moltes vegades treballem una mica diferent o treballem diferent, no? Però sí, nosaltres estem treballant en la nostra regió
per fer, de fet tenim un grup ja d'atenció primària, un grup de treball d'atenció primària post-Covid, que són 14 metges de família, que cada mes ens reunim per comprovar els casos que la resta de companys del territori les envien, per aquests dubtes i tal, i hem fet uns algoritmes de tractament, de seguiment dels pacients, i aquests casos que són més complicats, nosaltres com Comitè Coordinador d'Atenció Primària Covid, es portem a l'hospital de referència de tercer nivell, que és l'Hospital de Bellvitge, i cada mes es reunim allà i compartim els casos i arribem a acords, a veure com comitè d'experts, perquè al final són casos complicats, com vostè bien deia, com els comitès d'altres malalties importants, han de comentar els casos i arribar a tenir, compartir per poder primer aprendre, segon, per arribar a consensos, què farem, què no farem, perquè clar, és difícil saber què fas amb aquest tipus de pacient si tu no estàs format, això segur, això és seguríssim. Però el que és més important per poder conscienciar és crear sistemes que es canalitzin tot això. Perquè si el metge no és capaç perquè la seva consulta no és capaç de poder donar resposta, nosaltres no hem... Perquè, clar, també hem d'intentar entendre que hem passat, per exemple, una sisena onada brutal en primària, que la gent està molt esgotada, això també hem d'entendre, però hem creat un mataràs, entre cometes, per intentar començar a... Tota aquesta gent long Covid van començar a l'octubre de l'any passat, de moment han passat per les nostres mans 101 pacients, 101 pacients, d'acord? I hem fet unes línies, per exemple, de rehabilitació neurocognitiva, estem fent una línia de rehabilitació de fisioteràpia dirigida només per a long Covid específicament, d'acord? I seguint les pautes que recomana la nostra guia del CATSAVI. I sobretot el poder tenir al metge de família l'acompanyament per un comitè d'experts, del grup de treball de primària i de l'hospital, que cada mes sap que tindrà a qui es podrà dirigir si té algun dubte. Però això, un moment, això ha vingut perquè vostès personalment, voluntàriament... Això va néixer directament de la pròpia direcció d'atenció primària de la regió metropolitana sud de Barcelona i de l'Hospital de Bellvitge, de la gerència. Jo crec que va ser la gerència metropolitana sud que van arribar a aquesta conclusió ja al principi, al maig del 2020, quan encara no sabien de la Covid persistent, alguns sí que sabien, van començar pel tema de les pneumonies postpneumònies, de la llengua hospitalitzada. El que passa és que al final es va veure que això quasi era anecdòtic. El problema eren les Covid persistents, quasi. Perquè, clar, les pneumonies postpneumònies hospitalitzades estaven molt ben visitades per el pneumòleg, per no sé què, seria un seguiment brutal. En canvi, la Covid persistent va quedar descolgada, durant mesos i mesos que ningú estava allà, perquè no es podia, estava en una fase molt catastròfica. I al final es va veure que el que necessitaven realment, el que necessitava un seguiment, perquè hi havia una mancança clara, era la Covid persistent. Estem començant, és a dir, encara el nostre projecte ha de millorar bastant, però almenys tenim un projecte i ja va agafant forma cap a millorar. Que això ja és important. I sobretot la formació. Jo crec que la formació és vital. Formació perquè el metge no tingui por a la malaltia. El desconeixement li provoca al professional molta angoixa també, perquè no sap què fer. Si no sap quin protocol has de seguir ni t'han explicat, doncs clar, si no t'has trobat segur, estàs reticent. I, a més, aquest tipus de malalt, amb tot respecte, clar, està molt esgotat també, no? Vol solucions. Doctor Mera, hi ha una pregunta d'una companya aquí al xat, que es diu Gemma. Diu, soc infermera i porto 7 mesos de baixa per empitjorament greu del meu asma. Jo sempre ho he atribuït a la vacuna del Covid, ja que jo estava bé de salut i els 4 mesos després de vacunar-me
vaig empitjorar i agreujar les meves al·lèrgies respiratòries i a conseqüència i el meu asma. Ja m'he perdut. Estic totalment d'acord que a Girona l'atenció per diagnosticar o descartar un Covid persistent és molt precària i em podria guiar i aconsellar on dirigir-me per tal de poder valorar si és que pateixo el Covid persistent. Des del CAP ja no saben com gestionar el meu estat de salut. Sí, no és que sigui un alibullant de casos, però sí que tenim casos de gent que després de la vacunació davant el SARS-CoV-2 refereix sintomatologia molt semblant a long Covid o agreujament de malalties prèvies. De fet, per exemple, hi ha una associació de pacients afectats per la vacuna aquí a Catalunya. I ara estem, en breu, volem fer un estudi, de fet, en aquest tipus de pacients per veure realment què està passant a aquestes persones, si estan també s'han induït una resposta immunitària exacerbada, no? I, bàsicament, a l'hora de tractar seria igual que un long Covid, o sigui, molt semblant a un long Covid. No és la vacuna, però realment és la resposta de la persona, o sigui, és que és la idiosincràsia de la persona. Hem d'esbrinar el per què una persona respon d'aquella manera davant la vacuna respecte d'altres. I per això només ens queda fer estudis. Fer estudis, tenir sempre branques on hi hagi persones que refereixin clínica de Covid persistent, que en principi no han passat la malaltia i que només l'únic antecedent que té és la vacuna, la vacunació. Encara no tenim dades reals de quanta gent podria estar en aquesta situació, però que existeixin, sí. Jo, de fet, tinc pacients que tenen aquesta tipologia. No són la majoria de gent que ha passat la Covid i que s'ha quedat persistent. Sobretot penseu que també en la primera onada, sobretot la primera onada va ser quan més casos va haver-hi de Covid persistent. A les altres onades no hi ha hagut tants de casos. Ara, per exemple, a l'Omicron, probablement comencin a haver bastants casos perquè hem tingut molts casos amb Omicron. I jo ja tinc casos de gent que s'ha malaltit ara al gener amb Omicron i ara al març encara té persistència viral, o sigui, de clínica viral. Vull dir, és que queden moltes coses per saber i només podran saber fent estudis. I la gent sí que és real que hi ha gent que en la vacunació comporta tenir símptomes de long Covid o agreujament d'alguna malaltia seva, perquè han fet alguna reacció creuada immunitària i han provocat sintomatologia. Ara hem de saber el per què i el contacte. Entenc que ha de ser el capçalera, no? Sí. I una pregunta que volia fer jo. Les persones que s'han vacunat tinguent Covid persistent i s'han vacunat amb 3 dosis i després elles s'han fet un test d'anticorsos i ha sortit superexageradament, es poden trobar més malament? És bo, tants anticorsos naturals? A veure, els anticorsos, com hem comentat, no sempre són neutralitzants. A vegades són contraproduents. Provoquen una hiperactivació, diguéssim. Per això. Llavors, clar, el fet de tenir més anticorsos no vol dir que tu estiguis millor clínicament. Ja he comentat que hi ha hagut casos en què es va morir, que tenien moltíssims anticorsos, però que no eren neutralitzants, eren potenciadors de la malaltia. Perquè la reacció és d'uns anticorsos d'autoimmunitat, diguéssim, no? O sigui, serien contraproduents, però clar, això depèn de la persona. Saps el que vull dir? Que no tothom, no és la gran majoria, no passa això, però per desgràcia n'hi ha persones, per això ho hem vist, que en alguns casos la vacunació d'algun long Covid ha empitjorat la clínica. Es troba pitjor. O hem vist casos de gent que havia passat la malaltia
i que després de la vacunació ha sigut quan ha començat a tenir símptomes del long Covid. Jo tinc una pregunta per vostè. Què opina d'aquest estudi que ha sortit nou d'Oxford que diu que el long Covid aprima la matèria gris, sobretot en zones de l'olfacte i de la memòria? És una mica el que havíem comentat. Sí que està veient afectació vascular, vasculitis microcapilar a nivell cerebral com microtrombus i dipòsits d'amiloide, que és això, és matèria gris que s'aprima, és això. És una afectació neurodegenerativa que comportaria un dèficit neurocognitiu dels pacients. Sí, sí. Sí. A veure si hi ha algú més que vulgui fer alguna pregunta al doctor Mera. Si no, jo crec que ja tancaríem el webinar d'avui perquè penso que ja és hora. Doncs deixem un minutet més a veure si algú s'anima i si no, doncs ja donem per tancat. Bé, sembla ser que no. Us vull comentar també que des d'aquí del col·legi hi ha una pestanyeta en la web que posa Covid i allà hi haurà el nostre nom de dues referents del Covid persistent per si ens voleu fer arribar les vostres dubtes, que si no en teniu ara, doncs més endavant també us poden generar, no? I nosaltres ja mirarem de contestar-les, si podem, i si no, ho comentarem al doctor Mera a veure si ens respon. D'acord? Doncs vinga, moltes gràcies per connectar-vos i que vagi molt bé i moltes gràcies al doctor Mera perquè, a més, ha vingut presencialment de Barcelona i ha estat aquí entre nosaltres a la seu. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies. Adéu. Adéu. Aquí, ara... Espera. Sí, desigualtat territorial. Però també és que depèn de l'interès. Ja hi ha més i també hi ha més gent interessada, hi ha més hospitals. Que ara estàvem parlant